En ple Pirineu, protegides per la serralada del Cadí i unides per la conca del riu Segre, s'estenen les comarques de la Cerdanya i l'Alt Urgell. De característiques físiques i climàtiques molt similars, composen un sistema de petites valls i riberes, formades al llarg i a l'ample del riu i els seus afluents, on la natura és generosa i ben conservada, rica en flora i prats verds. El clima, de tipus mediterrani transformat per la muntanya, és ideal per a aquest tipus de pastures i farratges que donen el boquet diferencial a la llet d'aquestes contrades. Cadí Societat Cooperativa és una empresa centenària que està situada a la Seu d'Urgell, ciutat històrica del Pirineu, que compta amb un gran patrimoni romànic i una tradició formatgera molt arrelada. L'any 1915, en Josep Zulueta i Gomis, amb l'ajut d'un grup de pagesos clarividents, va fundar la cooperativa Cadí. Va ser la primera del sector lleter en formar-se a l'estat espanyol. Així, la cooperativa va significar l'inici d'un projecte socioeconòmic de reestructuració de la pagesia de la comarca, i la llet, des de llavors, ha esdevingut el seu veritable motor de transformació. Cadí és fruit de l'esforç i les il·lusions d'un col·lectiu de persones unides al voltant d'una idea, la de crear un nou model d'activitat agrària amb perspectives de futur que permetés arrelar la gent al seu territori. L'activitat principal de la cooperativa es basa en la fabricació de formatge, diversificada en més de 40 referències i un volum total d'unes 9.000 tones l'any. Els nostres formatges estan reconeguts per la seva qualitat i gaudeixen d'una llarga tradició en el nostre mercat. La mantega Cadí és el producte més emblemàtic de la nostra cooperativa, apreciada arreu per la seva qualitat i sabor. La nata que extraiem de la llet es deixa madurar lentament fins que assoleix el grau òptim d'acidesa. Posteriorment, batem intensament aquesta nata fins que aconseguim el gra de mantega adequat. Aquest gra el rentem i amassem amb cura, fins a obtenir la textura untuosa i l'aroma fresca, pròpia de la mantega Cadí. Aquest respecte al procés tradicional, l'alta qualitat i la garantia d'origen han fet possible que aquesta mantega estigui emparada per la denominació d'origen protegida Mantega de l'Alt Urgell i la Cerdanya, una de les poques d'Europa que gaudeix d'aquest reconeixement.